suposada cimera predeclaració independentista en un suposat cas de que la consulta fos que sí, no? I han de prendre una decisió i sortir al balcó de la Generalitat a dir quina decisió han pres. I tot es passa entre portes que s'obren i es tanquen, enredos... De cop t'entra una cançó, però quan ja surt sobre la porta surt una altra. Aquí, de veritat és que el cap quasi no té temps de processar una informació i li en ve una altra. Com a musical, tinc ganes de fer luz i color, sabent que els actors són actors no de musical. Aleshores hem de fer una cosa petarda, molt espectacular, que veieu que hi ha una pantalla amb projeccions al darrere, una escenografia molt espectacular que es mou endavant i endarrere, puja i baixa, i moltes còrios, molt a tope amb la música, i molt espectacular. El que té el teatre és el plano general. La televisió és una cosa molt tècnica, càmera, plano curt, molt tallat. El teatre ets tu enfrontant-te al directe pur i dur. I això no ho té cap altre producte, però això el teatre no quedarà passat de moda. T'obliga com a fusionar-te, a fer alguna cosa molt d'equip, de companyia, perquè saps que en qualsevol moment un altre company t'ha de salvar. I això t'uneix molt i es crea alguna cosa molt xulo sempre que es fa teatre. El moment polític cada cop és més bèstia i amb més contingut i ens desborda més, que diem és que ara ja el programa va sol. Era molt adient perquè el Polònia desembarqués al teatre. La por que tenim és l'actualitat, i l'actualitat d'ara és molt bèstia. Poden canviar moltes coses d'aquí al novembre. El 10 i 11 d'octubre, divendres i dissabte, aquí a l'Àtrium de Viladecans, a veure l'estrena mundial de Polònia, el musical, una comèdia meravellosa que us farà plorar de riure i emocionar-vos. Crec que seran dos dies molt especials, no es viuran a cap lloc més. Els dos dies d'aquí són irrepetibles. Si podeu venir com a actriu, també us dic que no ho tornes a viure igual a cap funció més.